Alumnes de primer de primària de l'escola Pegaso decoren pinces i clips. Aquests dies, 5 escoles públiques de la Sagrera enllesteixen els objectes que hi haurà a la fira Firem-nos. N'han fet un miler. Són caixetes decorades que vam pintar amb l'Àngels. Nosaltres hem fet uns pots de iogurt, els hem decorat per posar dintre espelmes per decorar la casa i, bueno, i que facin llum. Fem trapillo per casa, posar coses, les claus a la porta. Aquesta és la tercera edició d'aquesta fira solidària organitzada per l'entitat La Sagrera es mou. L'objectiu de la mostra és intercanviar aquests objectes per donatius. Els diners recaptats es reparteixen entre les escoles que hi participen per ajudar econòmicament els infants més necessitats. L'any passat hi van aconseguir més de 3.000 euros. L'escola Pegaso ho va invertir en les sortides escolars i es van beneficiar unes 70 famílies. Les necessitats d'aquest any es mantenen. De les demandes de les escoles, marxen uns de 6è i en comencen uns de P3, i sempre més o menys és el mateix promig de persones que necessiten, de nens que necessiten. No hi hem vist grans diferències, no n'han millorat tampoc. La Fira Firem-nos se celebrarà diumenge al matí als Jardins d'Elx de la Sagrera. A més d'adquirir aquests productes artesans, també hi haurà actuacions de gospel, dansa, taller de teatre i patinatge.